Bon dia a tots. Anem a parlar de les propietats de l'aigua i concretament de la calor específica i de la calor de vaporització. Com ja sabeu, la calor específica és la quantitat de calor necessària per elevar la temperatura un gram d'aigua. D'aquesta manera, sabem que s'ha de donar una gran quantitat de calor per aconseguir aquesta elevació. Per una altra banda, la calor de vaporització és la quantitat de calor que ens dona per evaporar un gram d'aigua. D'igual manera, sabem que degut als enllaços d'hidrogen, aquesta quantitat d'energia és molt elevada. Fonts d'hidrogen són els responsables de que aquest calor específic i aquest calor de vaporització siguin elevats, ja que per augmentar la temperatura i evaporar l'aigua hem d'augmentar la mobilitat de les molècules i això implica la necessitat de rompre els enllaços d'hidrogen. Anem a veure en aquesta animació com afecta l'increment de la temperatura en els enllaços d'hidrogen que s'estableixen entre les molècules d'aigua d'una massa d'aigua en estat sòlid. Si començam a incrementar la temperatura, veiem que els enllaços d'hidrogen entre les molècules d'aigua es comencen a rompre. A més, les molècules es comencen a moure més i més, i la distància intermolecular s'incrementa. Així, quan arribem a 130 graus, tota l'aigua està en estat de gas. L'energia cinètica de les molècules d'aigua és molt elevada i tots els enllaços d'hidrogen s'han romput.